Eva Piqué, què tal? Bona tarda. Hola, què tal? Hi ha històries personals també que són històries amb majúscula. Aquests dies a Barcelona arriba un personatge, Wajdi Mouawad, perquè els oients aficionats al teatre associen directament l'autor d'Incendis, la versió cinematogràfica i també la teatral, que va ser un dels èxits de la temporada passada al Romea, que ve per fer un monòleg al Teatre Lliure amb Cels, i a més, és un monòleg sobre la identitat, la memòria, i a més coincideix també amb l'aparició, la publicació per editorial Periscopi, edicions del Periscopi, d'Ànima, no?, que és una novel·la. És una novel·la també d'aquest autor que de fet està de moda, perquè Incendis va aconseguir, almenys jo em vaig sortir pensant que era l'obra de teatre que m'havia transformat més de les que havia vist últimament, i el vaig convertir de cop en un autor molt admirat, no? I aquesta novel·la, Ànima, a mi l'estic llegint, i estic a mig llegir-la i em té realment amb l'ànima encongida. És una novel·la que jo gairebé diria que s'ha de llegir oblidant tot el que has llegit abans. És, no sé, t'atrapa d'una altra manera. És molt bèstia, és molt brutal, és d'una crueltat salvatge, d'una ferocitat animal, i és excepcional, vull dir que val molt la pena. I va també sobre aquestes qüestions, la identitat, Sí, de fet, això que jo crec que es pot dir sense aixafar cap guitarra, perquè ho sabem d'entrada, és un home, el protagonista, que descobreix que la seva dona embarassada l'han assassinada, a part d'una manera molt salvatge, i llavors el que fa és emprendre un viatge per les fronteres del Canadà i dels Estats Units a la recerca d'aquest assassí fins a enfrontar-s'hi cara a cara, no? I sí, a partir d'aquí és una recerca tan real com metafòrica, diguéssim. És bestial. Després, avui, l'autor aquest que el tenim aquests dies aquí a Barcelona representa 4 dies al Teatre Lliure, això que has dit, aquest monòleg, que també jo crec que és al voltant de la llengua materna i de com ens condiciona i com podem ser nosaltres mateixos si no tenim la llengua amb la qual hem nascut, o com podem tornar a ser nosaltres mateixos quan fa molt de temps que ja no la fem servir, que també, no ho sé, la vaig a veure aquest vespre i en tinc moltes ganes. I llavors demà fa roda de premsa per presentar la novel·la, i demà passat dissabte fa una presentació pública a Gràcia també per presentar la novel·la. Amb la Clara Segura, que justament va donar vida a un dels personatges d'Incendis, exacte. I em sembla també amb Julio Manrique. de Litoral.